Hola, hola, un vídeo més al canal. Esteu al canal Treballem la Terra i sóc en Josep i avui estem aquí. Estem als Cingles del Bertí, al cor dels Cingles del Bertí, a l'antic nucli de Sant Pere de Bertí. Aquesta fortificació, aquest castell o casa forta catalogada com a fortificació, data de l'any 1298. L'actual estat és en runes, com podem apreciar, està en runes completament i farem una mica de passada pels voltants. És una propietat privada, per tant no podem accedir a l'interior. Com podeu observar, hi ha una estructura principal que és una torre i unes altres estructures que l'envolten en runes, completament. Si ens fixem en els detalls de la pedra, els sortints que hi ha, podem observar tot el que és el nucli en si. Totes les edificacions han estat ruïnós, és una propietat privada, no hi podem accedir a dins, però sí que podem apreciar tot el que és la seva estructura antiga. Podem veure formes en la pedra, restes d'arcs. Tenim diverses estructures com una espècie de criptells, de columnes que pugen cap amunt. Sembla ser que això està més recent, més reformat, però l'estructura base d'aquesta antiga fortificació data de l'any 1298. Podem observar, han estat completament ruïnós. Farem una volta a tot el que és el perímetre, d'acord? Penseu que les vistes des d'aquí dalt són espectaculars també, Farem una passada després una mica per les vistes. Val la pena de venir-hi. Penseu que és un camí de terra, Per arribar fins aquí, segons quin vehicle, si veniu en vehicle no s'hi pot arribar perquè és un camí de terra. Podem observar, aquí hi ha un rètol, propietat privada, peligro, prohibido el paso. Mal. Hi ha perill de derrumbament. Aquí observem un forat. Podria ser les antigues mazmorres. Fixeu-vos que es pot veure la pedra original a sota. Podria ser això com una espècie de bodega o com una espècie de sala de rebost. A saber, no? És profund, No ho podreu apreciar pel vídeo, però és profund. Bé, tot el vol, l'estructura és aquesta. Podem observar com les pedres cauen, que cau a trossos. És una pena, jo cada vegada que vaig a veure patrimoni cultural, és una pena l'estat en què es troben les coses, no? Caldria que els polítics fessin una mica més per tal de poder recolzar totes aquestes joies que tenim, no? A tota la península, a tota Europa, tots aquests castells, aquestes fortificacions, aquestes esglésies. És una pena que caiguin a trossos d'aquesta manera, no? Des d'aquí reivindico en els polítics, sisplau, que facin una miqueta més per poder conservar tot aquest patrimoni que tenim. Mireu, fixeu-vos en les formes del que és les columnes de la pedra, amb totes aquestes estries. Fixeu-vos bé, això sí que sembla més original. És una passada, és una llàstima que tot això caigui a trossos, realment. A mi se'm trenca el cor quan veig això. Com podeu observar, si anem al cor de la torre, amb molta precaució que no caiguin pedres, fixem-nos, és perillós això, amb el vent que fa ara per dins està tot caigut, evidentment, no? Però és la torre principal del castell. I aquí podem observar l'estat en què es troba. I si venim cap aquí, observarem més detalls.
Fixeu-vos la pedra aquesta que antiga que és. Sí que es veu reformat, no? Perquè no es caigui, no s'acabi de caure les parets. Però realment, fixeu-vos aquí en el detall aquest. Preciós, mare meva. Aquesta finestra és espectacular. Són joies que caldria preservar en el temps, perquè forma part d'una història cultural, d'una regió, d'un lloc. Sabeu? Això és una pena. Propietat peligro, prohibido el paso, privada. Mal. Fixeu-vos en els sortints que hi ha en les pedres. L'edificació annexa correspon aquí a aquesta estructura. És una llàstima, estan tot en estat ruïnós, no s'hi pot accedir a dins. Tant de bo algú fes un recolzament en aquestes joies, en aquests monuments, i poguéssim preservar això en el temps, perquè forma part de la història d'una cultura. Aleshores, aquí a la península Ibèrica tenim molts castells. Malauradament, la majoria han estat ruïnós. Per tant, des d'aquí un reclam als polítics. Poseu-vos d'acord. Aquí podem observar les vistes. Poseu-vos d'acord, polítics, en reformar, en preservar en el temps tots aquests monuments, sisplau, que són preciosos. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Ja ho sabeu, si veniu fins aquí, són els cingles de Bertí, Sant Pere de Bertí, el Clascar, el nom de la fortificació. I per accedir-hi són camins de terra. En compte amb el vehicle que accediu, a peu, es pot pujar perfectament amb diverses rutes que hi ha. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada a totes i a tots i fins la propera.